El Banc de Sang i Teixits de Catalunya és una empresa pública fonamental per garantir el bon funcionament del sistema de salut. Dóna servei a més d'un milió de persones. Punt Volat és el nom d'una empresa tèxtil de Terrassa. Després de l'èxit de les primeres samarretes amb l'original disseny, l'empresa amplia l'oferta i col·loca el seu Punt Volat a una nova col·lecció de roba. L'handbol Sant Cugat torna a viure l'ascens del seu primer equip a Primera Nacional. 16 anys després, integrants dels dos equips analitzen les seves experiències. Els establiments turístics de la Costa Brava estan a punt per omplir habitacions i taules de restaurants. Després d'uns mesos dolents, el sector turístic ha posat a punt les instal·lacions i les seves platges. Benvinguts a la setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant del Banc de Sang i Teixits de Catalunya, que és una empresa pública fonamental per garantir el bon funcionament del sistema de salut. Avui ens fixem en la delegació de la Catalunya Central i el Vallès Occidental, que dona servei a més d'un milió de persones. La seva seu a Terrassa gestiona, entre altres, les donacions de sang, plasma i cordó umbilical. Nosaltres ens dediquem bàsicament a la sang, no? És banc de sang, per tant ens dediquem a la sang, amb el sentit d'agafar, recollir la sang de tots els donants de Catalunya, processar aquesta sang d'aquests donants, obtindre els productes que podem transfondre, el concentrat d'hematies, el plasma i les plaquetes frescos, i a més, obtindre del plasma sobre el plasma excedent, productes de farmàcia. La importància de venir a donar sang és bàsicament per poder salvar vides, així de directe és això. Sí que serveix també per ajudar a superar segons quines malalties, però en definitiva és per poder salvar vides. I la persona que ve aquí a donar sang sap que, com a mínim, amb la seva sang pot arribar a salvar-ne 3 de vides i, a part, doncs, d'ajudar a superar malalties complicades o cirurgies, que també es pot perdre molta sang i que aquesta gent pugui tirar endavant. Es pot salvar cada 3 vides d'una sola bossa perquè tenim l'extracció de sang total, però pel procés de fraccionament obtenim 3 productes: el concentrat de hematies, perquè hi ha malalts que només requereixen doncs aquesta part, el plasma, pacients que també només necessiten plasma, i les plaquetes, hi ha gent que només necessita plaquetes. La donació de plasma, el plasma és molt important perquè és la part líquida de la sang i ens serveix per persones que tenen problemes de coagulació o quan fas una transfusió massiva o en grans cremats, no? I llavors, per tindre una dosi terapèutica, que és el que normalment necessites, necessitaries entre 500 i 600 mil·lilitres. I llavors, amb una donació normal de sang, obtens entre 150 i 200 mil·lilitres. Per tant, tindries que posar com a mínim 2-3 bossetes. Per tant, el donant, necessites més donants per poder tindre aquesta dosi terapèutica. Què aconsegueixes amb el plasma? Que amb una sola donació d'un malalt, el receptor rep ja una dosi terapèutica i no cal posar-li 2 o 3 bosses a aquella persona. Per tant, el risc que rep el receptor del plasma i sempre és menor, representa. I per això és tan important que vinguin la gent a donar plasma, que requereix, doncs això, en lloc de 5 minuts, entre 30 i 35 minuts connectat a la màquina. Però la punxada és la mateixa, exactament igual. Si ells necessiten més plasma, ja avui mateix que he donat, ja agafo dia i hora per dintre d'un mes, i així quan vinc ja ells ho tenen tot preparat, perquè sempre han de tindre una mica algú expressament per poder donar plasma. De molt petit ja familiars que tinc, tiets, tietes, em van una mica introduint al món de la donació, no? Per també familiars que hem tingut malalts, amics que han tingut alguna malaltia. Llavors et dones compte que és una cosa que amb molt poc sacrifici, vull dir, pots ajudar molta gent, no? Tenim un banc de cordó umbilical, i aquest banc de cordó umbilical, ubicat a la central que tenim a Barcelona, és el banc de cordó umbilical que més trasplanta de tota Europa. L'any passat vam fer al voltant d'uns 300 trasplantaments de motllos. Tant el meu marit com jo estava molt sensibilitzats amb la importància de donar el cordó umbilical quan naixessin els nostres fills,
És per això que ja durant l'embaràs ens vam estar informant, tant amb el meu ginecòleg, doncs amb l'hora de fer-ho possible quan arribés al part, i sobretot la importància doncs, ve deguda doncs, amb el contingut gran de cèl·lules mare que té el cordó umbilical i que amb la importància que té en la seva utilitat en el tractament de malalties com pot ser la leucèmia infantil. Dintre del cordó hi van les cèl·lules mare, que és molt difícil de trobar compatibilitats, que avui en dia hi ha cada vegada més donants de moll d'os, però és més difícil d'alguna manera trobar compatibilitats amb donants de moll d'os que amb sang de cordó, perquè hi ha molta més, el número de cèl·lules és molt més elevat amb el cordó que amb una donació de moll d'os. Hem vist que qui més sang consumeix són els serveis d'hematologia. Els serveis d'hematologia són aquells serveis que es dediquen a atendre malalties de la sang, leucèmies, linfomes, mielomes, aquest seguit de malalties, el trasplantament de moll d'os. L'ideal aquí al Banc de Sang seria que ens vinguessin 50 donants diaris per posar una mitja. Malauradament, això gairebé no passa quasi cap dia, excepte quan hi ha alguna campanya doncs, més extraordinària. Però per tot això, a veure, es necessita sempre el reforç doncs, de trucades, de propagandes, tot i amb això que es fa aquest suport, però és difícil que arribem a aquests 50 donants diaris, que seria l'òptim per aquí a Terrassa. Punt Volat és el nom que una empresa tèxtil de Terrassa agafa del dígraf, de la L geminada de l'alfabet català, com a imatge de marca pels seus productes. Després de l'èxit de les primeres samarretes amb l'original disseny, l'empresa amplia l'oferta i col·loca el seu Punt Volat en una nova col·lecció de roba. L'empresa, que reivindica així la seva catalanitat, es comercialitza a través de la seva pàgina web. Un punt volat és un signe diacrític que es fa servir enmig de dues L's quan aquestes són geminades. La L geminada és l'única lletra de l'alfabet que el català no comparteix amb cap altre idioma. A partir de la idea d'aquest dígraf, fa poc més d'un any neix a Terrassa la marca de roba Punt Volat, una empresa que recull la tradició del tèxtil de la ciutat i en projecta una nova catalanitat. Punt Volat és una marca de moda per gent jove, catalana, feta 100% aquí. Hi ha catalanitat. Hi ha país, és una marca catalana i sense desmereixer, o sigui, sense política de cap tipus, ni estelades ni banderes espanyoles, simplement és catalana i això és el que volem transmetre, no? Una marca feta aquí, dissenyada aquí i d'aquí, o sigui, totalment genuïna, no? L'empresa aposta per elaborar un producte d'excel·lència fent a Catalunya des del disseny fins a l'últim procés de la producció. D'aquesta manera s'aposta per dotar la companyia de responsabilitat social i d'un destacat valor ètic en la fabricació. Vam començar amb unes quantes samarretes, les vam estampar, les vam posar detalls i les vam posar a la venda per internet. I bueno, l'èxit va ser raonable, o sigui, la gent ens coneixia, vam vendre bastant i la veritat és que vam dir, ostres, doncs seguim. Va haver-hi aquest accident a Bangladesh i vam decidir doncs, que havia de ser tot 100% fet aquí. O sigui, no es valien excuses, no es valien excuses de, bueno, doncs comprem les samarretes fora i ja les estamparem, sinó que si nosaltres volíem tenir una ètica com a empresa, doncs ho havíem de fer tot aquí i jugant-se-la. Per dir-te que tot s'ha fet a Catalunya. No només a Catalunya, sinó el màxim de prop d'aquí a Terrassa. Jo crec que la cosa que s'ha fet més lluny és a Mataró, por ahí, diria jo. I això ens agrada molt, pensar que estem treballant nosaltres i fent treballar la gent que està aquí amb nosaltres. A part de que la geminada és una cosa que només tenim nosaltres, el Punt Volat només el tenim nosaltres. Després d'una inicial bona acollida dels primers originals de la nova marca, aquesta temporada Punt Volat amplia la col·lecció de moda amb noves referències pensades per a tot tipus de públic. També va fent una mica, sempre en col·laboració amb la Neus, pensar una mica el grafisme. I amb la Neus pues, triar el teixit, triar els colors, les tècniques que s'han utilitzat. I què passa si posem això, què passa si posem allò, i si tallem les mànigues, si les escurcem. Tot és anar xerrant. Van sortint, el Miquel anava ficant cullerada, de manera que era una mica l'opinió de tots tres. I com un consens, al final. Aquesta temporada tenim home-dona, com abans també teníem home-dona,
però ara aquí hem fet dos games complertes. Hem fet samarretes amb patronatge nostre, tot el patró vam agafar, vam mirar el patró com ens agradaven que fossin les samarretes, vam fer per home i dona. I hem intentat fer peces, és una col·lecció molt petita, comencem, peces fàcils de portar, que pugui portar un ventall ampli de gent, que pugui portar una noia o un noi de 14 anys i un senyor o un noi de 50 anys. I és, aquesta és la gran aposta nostra, no? Fer-ho per internet. Que té uns punts forts, perquè bé, parles directament amb el client, com a marca doncs, tens tota la informació de primera mà, i té uns punts febles, i és que a la gent li costa més a través d'una web, no? A vegades en una botiga, doncs, t'ho poses i ja està, no? L'empresa, que de moment s'ha donat a conèixer sobretot a través de les xarxes socials, també ha comptat amb la col·laboració dels actors de Polseres Vermelles per promocionar els seus productes. Ara, i depenent de la resposta a la col·lecció de la nova temporada, esperen ampliar la marca Punt Volat a nous productes per esdevenir una empresa de referència de qualitat i catalanitat. A nivell de marca, home, nosaltres volem seguir potenciant el Punt Volat i l'Ela Geminada com a símbol de nostre, no? Jo crec que el Punt Volat és el Punt Volat. Ampliar producte, ostres, de conya si pot ampliar-se, no? Això es veurà. Això es veurà, però Punt Volat és Punt Volat. M'agradaria que fos una marca molt coneguda aquí, no? I que la gent portés les prendes Punt Volat. O sigui, és una manera de portar la catalanitat. És una manera d'afirmar-te, no? També, dir, escolta, jo estic consumint productes de proximitat, èticament correctes i catalans. I jo m'agradaria que fos coneguda això, no? Que, hòstia, una marca catalana. Tots els productes Punt Volat només es poden trobar a través de la seva pàgina web. Camisetes. I l'handbol Sant Cugat ha tornat a viure l'ascens del seu primer equip a Primera Nacional aquesta temporada. 16 anys després del darrer èxit, integrants dels dos equips analitzen les seves experiències. Sant Cugat, PAF 3 de la Rambla del Celler, 17 de maig de 2014. 16 anys després, l'handbol Sant Cugat aconseguia l'ascens a la categoria de bronze estatal, la Primera Nacional. Però era un camí que ja s'havia intentat resseguir abans. A la temporada 1988-89, l'handbol Sant Cugat, llavors sota el nom de Club Balonmano Sant Cugat i competint al PAF 2 durant la temporada regular, disputava per primera vegada una fase d'ascens. Ho feia a Sant Sebastià, però es quedava a les portes del somni. Dos anys més tard la història es repetia, però en aquell curs, amb Sant Cugat com a seu de la fase de sector, s'aprofitava l'ocasió i s'assolia el preuat ascens. Joan Sinterman, Mora i Xavi Sayo eren jugadors d'aquella primera generació campiona, uns pioners que es van mantenir dues temporades a Primera Nacional. Ara el relleu ha passat a mans de jugadors com Martí Nicolau, porter de l'actual plantilla, Nacho Álvarez, capità, o un dels jugadors més efectius d'aquest nou conjunt que ha assolit l'ascens, Lluís Calvera. Dos camins diferents que s'han creuat per compartir sensacions, sentiments, records i també comparacions de dues plantilles caracteritzades pels forts vincles entre els seus jugadors, per la força del bloc. L'èxit és que tots som com una família. Ens portem tan bé, ens coneixem des de fa tant temps, que tenim una connexió entre nosaltres de tant temps que suposo que en això, a la pista i fora de la pista, ens dona una confiança a l'hora de jugar. I pots mirar l'altra persona i saber què vol fer o saber el que pensa. I vam tenir que tirar d'algun que altre jugador de fora. Realment, sembla que eren 4 o 5 jugadors que ens ajudessin a tirar, perquè hi havia un bon equip, però ens faltava alguna cosa. La gent que va venir es va acoplar molt bé dins del vestuari, però també hi havia aquesta harmonia i aquesta gent que va venir que es va acoplar molt bé i vam aconseguir tirar endavant el tema del resultat. Els rivals de totes dues fases tenen certes similituds. El Calvià de Mallorca, rival balear el 1998, és el precedent del Matadejong, que va competir fa unes setmanes en la fase d'ascens d'enguany. Tots dos equips es van enfrontar conjunts de la Rioja, mentre que fa 16 temporades completava el cartell una plantilla aragonesa, el Rótulos Plasdeón de Saragossa, i a la d'aquest curs el darrer company de viatge ha estat l'Hondarribia del País Basc. El nivell, en tots dos casos, més assequible de l'esperat. En canvi, de l'Hondarribia de la Rioja doncs no en teníem tants informes, no en teníem molt clar, vam recopilar alguna informació, més o menys vam treure com jugaven, però és veritat que
que quan a l'hora del partit vam ser clarament superiors. També és donat perquè de tots he sabut que la Lliga Catalana en general és molt, molt, molt potent respecte a la resta d'Espanya. La veritat és que també va ser un sector que va ser més fàcil del que pensàvem. I jugar a casa és un plus. I des del primer partit vam agafar confiança i vam agafar un bon avantatge, amb el qual vam veure que ho teníem a les mans. Vaig veure que aquest any realment el primer partit va ser increïble, però també vaig veure que jugar a casa sempre dona aquest plus. Una eina sense la qual cap dels dos ascensos hagués estat ni molt menys possible l'ha portat l'afició, que en tots dos pavellons van donar ànims incansables als seus jugadors fins a assolir la fita. El que vam viure tots aquí va ser espectacular. Com deia l'Armand, molts xavals, molta gent de la base, hi ha 13 o 14 equips i realment es notava. També veterans, exjugadors, i realment va ser molt maco. Va ser com el colofó de tota la temporada, que realment diumenge darrere diumenge doncs venien moltíssim, omplien la grada, inclús algun dia entre setmana, però, ostres, la fase va ser espectacular. Ara amb aquesta fase d'ascens doncs, ha tingut molt èxit el tema de la base i, home, segurament sempre ajuda molt més que hi hagi, que es vegi un pavelló ple per ajudar l'equip a pujar a la categoria que li toca. Ara bé, el principal nexe entre les dues fases d'ascens es troba a la banqueta, i és que totes dues generacions comparteixen entrenador Joan Sancho, un tècnic que ha sabut liderar dos equips molt diferents cap al tercer esglaó de l'handbol estatal. Bueno, l'handbol ha canviat bastant en 16 anys. Jo diria que el nivell de la Lliga Catalana de fa uns anys potser era una miqueta més alt. Era també més física en quant a corpulència dels jugadors. I aquell equip era un equip molt més veterà, molt més experimentat, amb jugadors que havien jugat a categories superiors, que ja havien jugat dos fases d'ascens al que menys, algun inclús tres, i aquest any és un equip molt més jove. Jo penso que millor físicament en quant a velocitat, potser pitjor en quant a quilos, en quant a envergadura, i fent un handbol més ràpid que el que es feia abans. En l'anterior ocasió, els santcugatencs van mantenir-se durant dues temporades a l'elit. Ara, el club presidit a dia d'avui per Davide Bonaccini sembla rodar amb força cap a un futur encara millor. I els establiments turístics de la Costa Brava estan a punt per omplir habitacions i taules de restaurants. Després d'uns mesos dolents, el sector turístic ha posat a punt les instal·lacions per rebre amb els braços oberts els turistes que arriben sobretot durant els mesos de juliol i agost a la Costa Brava Centre. Si la setmana passada els parlàvem de les platges més properes, avui parlem d'altres catalanes on molts habitants del Vallès passaran l'estiu. Les altes temperatures i les platges plenes de gom a gom són sinònim de feina a la Costa Brava. Tal com indica l'expressió fer l'agost, l'arribada de la temporada alta en aquesta zona que viu del turisme comporta l'oportunitat de recaptar la caixa més important de l'any. Per aquest motiu són molts els establiments relacionats amb la restauració o l'allotjament que després de Setmana Santa comencen a escalfar motors per l'estiu. Els càmpings en són un bon exemple, doncs es tracta d'establiments que romanen tancats durant els mesos d'hivern per manca de clientela, però que no deixen de treballar a porta tancada per posar a punt les instal·lacions. Aproximadament uns dues setmanes, tres abans de Setmana Santa, doncs reforcem la plantilla, que és el que ens donarà doncs, el suport per als dies que tenim l'ocupació. No? I bueno, sobretot aquest any ens hem dedicat molt a tot el que és el tema, com podeu veure, doncs, a jardins, una mica doncs, poder fer que la gent quan arribi aquí gaudeixi de les instal·lacions al màxim. I bueno, doncs, a més aquest any que Platxero és destinació familiar, no? Doncs, basem molt en activitats per la família, per la mainada, en definitiva per la família, no? que puguin gaudir de la seva estada. De bars i restaurants també n'hi ha que segueixen el cicle marcat per l'estacionalitat turística. Incapaços de mantenir un nivell de clientela que faci el negoci rentable durant els mesos de més fred, hi ha establiments que aixequen les seves persianes de cara al bon temps. Bàsicament el que es fa viable és mantenir l'establiment obert durant l'estació baixa. No? Quan és una estació baixa, molt baixa, no te permet cobrir costos i després doncs, no poder cobrir costos el que fas és tancar durant la temporada tan baixa i després doncs, mantenir, obrir per una temporada que pot ser mitja, que pot començar per Setmana Santa amb una temporada mitja, fluixeta, però que te permet mantenir, suportar uns costos,
I després, quan arriba a finals de setembre, a principis d'octubre, doncs la zona de Platja d'Aro baixa molt el que és l'afluència de públic i això obliga molts establiments a tenir tancat durant la temporada, que és extremadament baixa. No? Si bé els restaurants i hotels que obren només en temporada alta fan del turista d'estiu el client objectiu, els establiments que romanen oberts tot l'any gaudeixen de més estabilitat. Poden variar una mica de les tarifes, lògicament, perquè l'estiu és temporada alta, però realment el target és exactament el mateix. Hem de pensar que som l'únic 5 estrelles que estem oberts tot l'any. Per tant, el client que busca un 5, quan ve en aquesta zona, per sort, doncs, ens ve a nosaltres, no? El poder d'atracció turística de la Costa Brava fa que el perfil dels clients sigui d'allò més variat pel que fa a la nacionalitat i els hàbits d'estada. Hem de pensar també que el client que ens ve a l'hivern és repetitiu, que pot arribar a venir 7, 8, 10 vegades a l'ullar de l'hivern, tant el francès com el català. Continuem tenint aquest goteig dels russos, com sempre. I després, a lo que és l'estiu, continuen sent francesos, ampliem una miqueta més al resto de l'estat, i ara pues, més de rus, comencen a aterrar més els alemans, alguns holandesos, anglesos, etc. No? Sí que a temporada baixa el perfil pot ser diferent, perquè a temporada baixa és un client que doncs, ens ve visitant més a Ciutat, no? Una temporada llarga. L'estiu és pesant 15, 20 dies, una setmaneta, és molt diferent, sobretot per països. Independentment del tipus d'establiment, l'increment exponencial de la demanda amb l'arribada de la temporada alta fa créixer la necessitat de contractació per garantir el bon servei al client. L'estructura es fa difícil de mantenir perquè l'estacionalitat és molt acusada, però bueno, si podem mantenir com a mínim 6 mesos oberts, això també ens dona una certa estabilitat en quant a la plantilla base, que és la que ens permet tenir doncs, una clientela fixa. No? Llavors, potser que igual ens podem arribar a anar a la meitat del que fos a temporada alta de personal, 37, 40 persones en funció de lo que tinguem, seria una plantilla base. I després sí que de cara a l'estiu doncs podem ampliar-ho fins a 20 persones més, perquè hi ha més moviment, sobretot més carrer, perquè obrim zones exteriors, el solàrium, la piscina, el bar de la piscina, el bar de nit del chill-out, etc. O sigui, a l'ampliar servei doncs hem d'augmentar personal. I realment, quan arriba Sant Joan, que és pràcticament el cop de sortida de l'estiu, és quan ampliem i sí, hi ha una diferència bastant considerable, no?, del que és el personal a temporada baixa envers a temporada alta. La temporada alta s'inicia a la Costa Brava pels voltants de Sant Joan i toca la seva fi entre setembre i octubre, quan bufen els primers aires de tardor. I això és tot. Nosaltres tornem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.